El Mundial arribava a casa a Aragó, al Motorland d'Aragó, en un cap de setmana on hem vist de tot. Notícies i aparicions molt esperades, unes altres no tan esperades però molt esperançadores i una carrera veritablement brutal. Comencem el resum del Gran Premi d'Aragó. El cap de setmana començava amb dues notícies verdaderament importants. La primera, la tornada del gran Marc Márquez, i la segona, l'escuderia Angelus MTA Racing ha creat un equip íntegrament format per dones que debuta en el Gran Premi d'Aragó de Moto3 i al capdavant com a pilot està Maria Herrera, que ve de Moto E, de motos elèctriques, i segons ella ha tornat al Mundial perquè creu que aquest projecte és molt xulo i que vol donar-li la visibilitat que mereix. Sens dubte una data per a la història que esperem des d'ací que motive tant adolescents com a xiquetes com a dones a introduir-se en aquest món arriscat però meravellós. Així és que molta sort tant per a Maria Herrera com per a l'escuderia Angelus MTA Racing, que avui han fet història. I com sempre comencem el resum amb l'actuació d'equips i pilots, primer d'aquells que no han pogut acabar. Trobem a Joan Mir, un Joan Mir que venia tocat i que va intentar fer els entrenaments però va notar unes molèsties molt fortes. Va anar al centre mèdic i li van dir que no podia continuar, així que no ha pogut córrer i desgraciadament el seu equip ha confirmat que tampoc estarà per al pròxim Gran Premi a Japó. I arribem a la polèmica, a la controvertida situació que ha passat avui al començament de la carrera i com a protagonista no podia ser un altre que Marc Márquez. En la seva tornada i en un circuit que verdaderament li encanta, se li dona molt bé, ha aconseguit fer una eixida brutal. Després de classificar 13è, després de tot el cap de setmana d'entrenaments, hem de tindre en compte que Marc en teoria venia a provar-se i a rodar, a fer quilòmetres perquè és la seva primera tornada i en teoria necessita readaptar-se a poc al ritme de la MotoGP. Però sense anar més lluny, la primera volta ha eixit com un autèntic dimoni i en la primera curva ha avançat a uns 6 o 7 pilots, però desgraciadament quan han agafat la recta la roda de darrere li ha fet un estrany i la moto se li ha desaccelerat i un Fabio Quartararo que venia per darrere com un autèntic dimoni que li anava a passar en eixa mateixa curva no ha tingut temps de reacció i s'ha donat un colp molt fort amb la part de darrere de la moto de Marc Márquez, ocasionant que a Marc se li clavara una peça de la part davantera de la moto de Fabio Quartararo i tinguera molts més problemes en la roda de darrere, cosa que ha ocasionat que en la següent frenada Marc tinguera problemes amb la moto i Takaki Nakagami tampoc poguera evitar menjar-se-lo. Així és que un desastre de debut de Marc Márquez, una retornada prou desastrosa, amb molta mala sort, ja que confiaven plenament en que podia fer o donar un bon paper, però més enllà de tot això el que més mal paratix és Fabio Quartararo, que sens dubte ha perdut un bon grapa de punts i se li queda una lluita molt més apretada pel Mundial, ja que Pecco i Aleix li han retallat una barbaritat de punts. Fabio, que havia entrenat prou bé i tenia un bon ritme, i és una pena perquè no ha donat ni una volta, així és que el Mundial s'apreta encara més si cap. I ja els que sí que han acabat la carrera, trobem un Raúl Fernández, realment un cap de setmana per a oblidar per a Raúl, ja que en entrenaments i en classificació no anava molt bé. Va classificar antepenúltim i en carrera ha acabat últim després de tot aquest lío de l'accident, així és que cap de setmana molt roïn per a ell. Seguidament trobem un Fabio Di Giannantonio que s'ha vist afectat directament per l'accident, com la resta de tots els pilots, però un cap de setmana no massa bo per a ell, ja que Aragó és un circuit que beneficia prou a les Ducati amb dos rectes prou grans i Fabio Di Giannantonio realment no ha tingut un bon cap de setmana, així és que ha acabat penúltim. Seguidament trobem Darryn Binder, que realment tampoc està fent funcionar la Yamaha, un molt mal cap de setmana per a ell, va fer el temps més lent de tot el cap de setmana en la classificació i en carrera ha acabat en la 18a posició. Per davant d'ell una altra Yamaha, Franco Morbidelli, això sí que està sent un complet desastre, un Franco Morbidelli que classifica en la 20a posició i que acaba la carrera en 17a posició, realment un desastre tant per a ell com per a la Yamaha en general. Immediatament per davant trobem l'australià Remy Gardner, que si bé en entrenaments i classificació no va destacar massa, va quedar penúltim. En la carrera s'ha vist un poc beneficiat per tot el lío que ha hagut en l'accident i ha pogut avançar algunes posicions. 7a posició per a ell, encara així per a ell no és suficient. En 15a posició trobem Pol Espargaró, un Pol Espargaró massa descafeinat, un cap de setmana amb entrenaments i classificació prou pobres i que si bé no havia fet mala eixida del tot, una 15a posició que ens deixa molt mal pagats. Sabem que Pol ho dona tot amb l'Honda o amb qualsevol moto, però aquest any no li està eixint res. I sí, encara que parega increïble, en la 14a posició
posició es troba la primera Yamaha en la graella. Trobem un Cal Crutchlow que substituirà a Andrea Dovizioso fins al final de temporada ja. Va classificar en la posició de 9 i acaba amb la posició 14. No està gens mal per a ser el seu primer cap de setmana amb la Yamaha. En 13a posició trobem Maverick Viñales. Realment algo ha hagut de passar-li perquè aquest cap de setmana no ha donat ni una. Uns entrenaments i una classificació prou pobre per al seu nivell d'últimament, ja que va classificar en la 7a posició, realment molt arrere per al nivell que ens estava acostumant, i ha acabat en la 13a posició. Sí que és de veres que s'ha vist afectat directament per l'accident de Marc Márquez, ha hagut d'esquivar per a no passar-li per damunt a Takaki Nakagami, però realment no tenia massa bon ritme. Així és que una 13a posició prou descafeinada. Per davant d'ell també el pilot català Àlex Márquez, que torna a ser un altre cap de setmana la primera onda en la graella, 12a posició per a ell, que si bé no destaca massa ni en entrenaments ni en classificació, en carrera sempre dona el callo, i bé, no perquè ho diga jo, és que és la primera onda en graella. Així és que està demostrant que passe el que passe, ell normalment complix. Directament per davant trobem el portuguès Miguel Oliveira, que va fer uns entrenaments prou normalets, encara que va classificar en 11a posició, i en 11a posició s'ha quedat a final de carrera. Un Miguel Oliveira al que li demanem un poc més de xispa, encara que sabem que la KTM no funciona tan bé com ell voldria. I en 10a posició trobem a l'italià Marco Bezzecchi, el rookie de l'any ja consagrat. Si bé havia entrenat i classificat molt bé, va classificar en 7a posició, també és un dels que s'ha vist afectats directament per el multiaccident que ha hagut i ha estat barallant-se amb Alex Rins, Zarco, Miguel Oliveira. Finalment una 10a posició que no està gens mal per a ell, encara que un poc descafeinat tenint en compte que porta una Ducati. Immediatament per davant trobem el català Alex Rins, que sent l'única Suzuki en pista, hem de dir que ha tingut un cap de setmana prou tímid. Tant en entrenaments com en classificació no va destacar massa, classificant en 9a posició i en 9a posició ha quedat a final de carrera. I en 8a posició trobem Johan Zarco, un Johan Zarco que havia completat un cap de setmana prou bo, ja que havia demostrat que tenia ritme i que podia anar molt ràpid classificant en la 5a posició, encara que després d'una eixida normaleta i després de l'accident ha quedat en una 8a posició. Immediatament per davant trobem Luca Marini, l'italià que realment ha completat un bon cap de setmana, encara que en entrenaments i en classificació no destacarà massa, ja que va classificar 14, però arran de l'accident i sabent quines qualitats té ell en carrera, que sempre destaca molt més en carrera que els dies d'abans, ha assolit una 7a posició que està prou bé per a ell, encara que últimament ens tenia acostumat a un top 5, top 6, però bé, una 7a posició en aquest circuit està molt bé. I per davant un Jorge Martín que realment ha completat un bon cap de setmana, encara que no ha destacat massa, ha estat sempre per ahir un poquet per l'ombra, va classificar en 8a posició el dissabte i avui en la carrera ha estat barallant-se prou amb Luca Marini, amb Jack Miller i Eivinder també, que ha tingut una eixida brutal, i finalment una bona 6a posició, encara que estic segur que en el Gran Premi de casa li hagués agradat estar un poc més avant. I entrant en el top 5 trobem l'australià Jack Miller, que realment havia completat un cap de setmana brutal, perquè tant en entrenaments com en classificació va fer uns resultats boníssims, va classificar en segona posició en la graella per eixir en la carrera d'avui, i bé, després de l'eixida tan controvertida que hem tingut, i després d'estar lluitant tant amb Brad Binder com amb Aleix Espargaró quasi tota la carrera, una bona 5a posició, encara que segurament, i tenint en compte que bé havia classificat, se li haurà quedat un poc de menys. I en quarta posició tenim la sorpresa del dia, jo crec, el sud-africà Brad Binder, que ja sabem que és un xic de diumenges, que és un tio de carreres, perquè normalment en entrenaments, en classificació no destaca massa, però en carreres sempre apareix quan se li demana. Un Brad Binder que feia una eixida estratosfèrica, avançant per l'exterior a molts pilots i col·locant-se en el cap de carrera en la primera volta. La primera KTM en graella ha fet una carrera molt bona per a ell i ha estat barallant-se pel pòdium amb Aleix Espargaró fins a final de carrera, quan aquest li l'ha llevat en l'últim moment. Un Aleix Espargaró que venia dient tota la setmana que aquesta cita d'Aragó era molt important per a la seva disputa pel títol mundial i que havia de quedar en el pòdium perquè avui necessitava més que mai rascar ixos punts vitals. Va començar tot un poc del revés, ja que en els entrenaments va caure 2 voltes i en la classificació tenia moltíssima pressió perquè havia de quedar per davant de Fabio Quartararo. Encara així ho va aconseguir, va passar de la Q1 a la Q2 i de la Q2 va complir completament amb els objectius, i avui en la carrera ha estat super interessant, ja que ha estat barallant-se amb Jack Miller i amb Brad Binder principalment, fins a que al final de carrera ha decidit tirar-li la moto a Brad Binder i colar-se dins del pòdium. Així és que després de la caiguda de Fabio Quartararo, Aleix Espargaró està més propet que mai i es torna a col·locar com un candidat ferm a l'opció per guanyar el títol mundial. I en segona posició trobem a l'italià Pecco Bagnaia, un Pecco Bagnaia que realment havia completat el cap de setmana perfecte, havia fet uns entrenaments molt sòlids, una classificació perfecta, ja que havia classificat primer, havia fet la pole, i després d'una eixida
perfecta, tirant tota la carrera ell en primera posició, tirant en el cap de carrera, marcant ell la referència. Ha estat rodant en primera posició durant totes les voltes de la carrera i després de 4 victòries seguides ha hagut d'aparèixer la bèstia Enea Bastianini per a no fer-li completar aquestes 5 victòries consecutives a Pecco, furtant-li de la butxaca la victòria que ja tenia Pecco en les últimes 2 voltes. Un Enea Bastianini que està intractable, està imparable, realment és una autèntica bèstia, li fa honor completament al seu malnom, i un Enea Bastianini que ha sigut molt sòlid, molt complet, molt directe, molt agressiu, com ens té acostumats últimament, i que ha aconseguit llevar-li la victòria a Pecco Bagnaia, com diem, en la penúltima volta, una victòria més que merescuda per a ell. Era la revenja per Misano pel Gran Premi anterior, ja que en el premi anterior en Misano Pecco Bagnaia va guanyar per 40 i pico mil·lèsimes a Enea, i en aquest li l'ha tornat Enea i li ha guanyat per 30 i pico mil·lèsimes a Pecco. Així és que un cap de setmana perfecte per a Enea Bastianini i sobretot per a Ducati, perquè ha aconseguit guanyar el títol de constructors a falta de 5 carreres. Per una part és normal, ja que tenen 200.000 motos en la graella, però també s'ha de reconèixer. Així és que des d'ací, enhorabona Ducati per el títol de constructors. I fins així el Gran Premi de casa, el Gran Premi d'Aragó, al circuit de Motorland d'Aragó, un Gran Premi en el que hem tingut de tot, absolutament de tot. La proclamació com a campions de Ducati com a constructors, l'arribada de Marc Márquez molt accidentada, desgraciadament, una lluita pel títol més apretada que mai després de la caiguda de Fabio Quartararo, una tornada al pòdium d'Aleix Espargaró que ja duia moltes carreres sense xafar-lo, un Pecco Bagnaia molt sòlid que està lluitant verdaderament pel títol i ha retallat 90 punts en 5 carreres, un Enea Bastianini intractable completament i un Mundial més obert que mai a falta de 5 carreres només. Venen unes quantes carreres seguides en les pròximes setmanes, comença el Tour per Àsia, la setmana que ve comencem a Japó al circuit de Motegi. Espero que vos hagi agradat molt aquest resum, deixeu-me pels comentaris què vos ha paregut aquesta carrera i aquest Gran Premi en general, tant la tornada de Marc Márquez com l'accident, com tot el que ha passat en la carrera. Un cap de setmana molt emocionant, molt atractiu i amb un verdader carrerón, i esperem que les pròximes carreres siguen menys accidentades però igual d'emocionants. Ens veiem la setmana que ve al Gran Premi de Japó, al circuit de Motegi. Adeu!